dels seus ulls una mirada. La Míriam Soms i el Víctor Saràbia van engegar l'any passat, més o menys, un arxiu audiovisual de Premià de Mar. Al llarg d'aquest temps doncs, han recollit nombroses cintes i gravacions doncs, que els han permès crear aquest arxiu i, d'altra banda, també un documental. Per parlar-nos d'aquesta iniciativa, doncs, tinc aquí els seus protagonistes. Són el Víctor Saràbia, molt bona nit. Bona nit. I la Míriam Soms, molt bona nit. Com sorgeix aquesta idea de crear un arxiu audiovisual de Premià? A veure, la idea és tan senzilla com per què no, diguéssim. Ens vam posar-nos a pensar i ens donem compte doncs, que normalment els arxius són o bé fotogràfics o bé de documents, diguéssim, però el que és pel·lícula sembla ser que no se n'ocupi ningú, no? És allò que queda força relegat. Aleshores nosaltres vam començar a picar portes, vam veure doncs, que hi havia coses. La pel·lícula més antiga que hem pogut recuperar és datada de l'any 18, de 1918. És una pel·lícula que tenia un senyor que la guardava ell molt celosament. Aquesta pel·lícula la vaig trobar a Can Manent, en Joan Font i en Ramon Alcalà. Van muntar, diem-ne, un negoci que en aquell moment no hi havia cel·luloide per fer pel·lícules. I ells agafaven pel·lícules antigues, nodos antics, els compraven o els hi facilitaven o no sé d'on els treien, això era cosa del seu negoci, no? Llavors, amb una màquina que tenia una sortida d'emulsió just de perforació a perforació, feien passar la pel·lícula per allà i anaven donant emulsió nova. Jo hi anava per agafar, perquè com que me'n cuidava del cine, del patronat, per fer proves amb la màquina i, bueno, per una sèrie de coses que no... I aleshores, un dia, mirant, dic, cony, aquesta pel·lícula és de Premià. Diu, ah, sí, diu, veiem, ah, sí, mira, un partit del Sant Tiberi i la inauguració dels Jovellanos. Diu, la tenim aquí per rentar. Dic, me fumeu, això és patrimoni del poble, això no ho podeu rentar. Diu, doncs mira, emporta tu, perquè aquí ens fa nosa. Jo el vaig agafar i me'l vaig emportar al patronat. Però jo ja ho tinc arreglat ara, eh? Està en bones mans i per tant, jo estic tranquil. Per arribar a la plaça de l'Ajuntament. El Víctor Saràbia m'està filmant. I ara també nosaltres estem gravant esdeveniments que creiem que, doncs, que d'aquí a uns anys doncs, tinguin rellevància. No? I així doncs, creem un arxiu audiovisual que, com qualsevol altre tipus d'arxiu, mai s'acaba. Jo penso que els arxius, siguin del tipus que siguin, poden ser gràfics, poden ser material fotogràfic, poden ser material pel·lícula, poden ser documentals, s'han de reunir, s'han de portar cap a llocs que hi hagi capacitat d'ordenar-los, conservar-los. Val la pena portar el cinema o les pel·lícules que es recuperen a la Filmoteca perquè és la institució pública de tots que podem garantir les millors condicions de conservació. El Cinema Rescat és una entitat que va néixer ara fa 10 anys. És una entitat que es dedica a col·laborar en recuperar el patrimoni cinematogràfic que hi ha arreu de Catalunya, a tots els pobles i ciutats, de manera que aquests materials cinematogràfics no es perdin i quedin doncs, com a valuosos testimonis de la nostra història. És absolutament necessari que les persones d'aquest territori, a través d'arxius, museus, biblioteques, les persones que ho coneguin, busquin aquestes pel·lícules, trobin a les persones i ho portin a la Filmoteca on es podrà conservar. Però la Filmoteca és impossible amb l'estructura que té que pugui arribar a la recuperació a tots els racons de Catalunya. I aquí hi entra aquest treball de la mirada dels premianencs, que ha recollit tota una sèrie de pel·lícules d'aquí i d'allà. I cadascú, des de la seva pròpia comarca o del seu propi lloc d'influència, recupera el material que pot. I sapiguer que aquesta pel·lícula a casa teva... Que molta gent encara les manté amagades. Negues, a part de la resta del país, dels teus ciutadans, el que hi ha allà dintre, que ens explica una altra vegada el que dèiem. No ens explica nosaltres mateixos. Es pensa que té un gran tresor a casa que no ho pot deixar. Inclús, si vols continuar mantenint aquesta pel·lícula, fer una preservació de cara a tota la societat i tu et continues amb el teu origen.
original, que és un dels problemes de vegades del fetichisme que hi ha en relació a les pel·lícules. Primer de tot, hem de tenir en compte que els materials cinematogràfics tenen una vida limitada. Els que van ser rodats fins l'any 54 estaven fets amb un material que es deia nitrat de cel·lulosa, la pel·lícula 35 mil·límetres, altament inflamable i degradable. Per tant, estem davant d'uns materials que de per si no solament no és recomanable, sinó que és molt perillós de tenir a casa, perquè amb molta calor es poden autoencendre. La cinta ja la vas veure, que estava amb aquella capsa, que m'havia preocupat perquè havia fet fer un estudi pel Porter, pel Miquel Porter. El nostre estimat mestre i sempre plorat Miquel Porter i Moix, que és el que de fet ens va animar tots a aquesta falera de recuperar aquesta part de la història tan poc valorada fins fa poc, que era el patrimoni cinematogràfic i que ara sembla ser que està en auge i que se li té un gran apreci, deia que quan unes coses no les fan les institucions o, com deia ell, qui les ha de fer, les hem de fer nosaltres. De totes aquestes cintes, de tots aquests esdeveniments i moments de Premià de Mar, doncs, que retraten, no sé, quin us ha cridat més l'atenció, quin us ha fet més gràcia, no ho sé. La pel·lícula més antiga, no? O sigui, és una pel·lícula que està, a més és molt interessant i està molt ben filmada, es veu el camí ral, Ara Nacional 2, es veu el tren, es veuen els banys, es veu una sortida del temple, hi havia molt la tendència, doncs, sabem, coneixem el primer cinema, doncs, que plantaven la càmera davant de sortides on es veu molta gent, diguéssim, no? Sortida del temple, en aquest cas, sortida d'una matinée cinematogràfica. Per mi és, bueno, és una pel·lícula que és una meravella, no? No podem tornar a rodar, això tan bonic que hem vist de la mirada dels premiarencs, la sortida del cinema d'aquest any, és un moment irrepetible, únic, no es feien gairebé de moltes coses, no es feien còpies. De tota manera, hi ha altres tipus de materials que han rodat molt de cineastes amateurs, aficionats, dels pobles i ciutats. I aquestes persones s'han convertit en realment la mirada del testimoni de la vida del dia de cada dia dels nostres pobles i ciutats. Aquella mirada a vegades anònima, aquella filmació d'aquells fets a vegades que per a una gran institució o pels que firmaven grans notícies no tenien valor, però que per nosaltres sí que la té. Em sembla que sí que vaig fer alguna cosa. Em sembla que sí. I les tens aquestes? Sí, sí, sí. Què dius ara? Doncs mira, doncs no me'n recordava. Sí, vaig tenir una màquina de filmar i vaig filmar coses. Per tant, aquestes imatges, per poc importants que ens semblin, a darrere, si les analitzem en profunditat, contenen una informació importantíssima de la nostra vida, de la nostra història petita i peculiar de cada dia, del nostre pensament, de la nostra manera de fer i de ser, que és un testimoni pel futur, és un testimoni històric de com som els catalans, com som els del Maresme, com som els premiarencs. Tot el que es filma que desapareix és un document únic. Llavors això, doncs, jo crec que has tingut de fer moltes més coses de premiar que van desapareixent i que ningú sabrà el poble de Premià, doncs, què és, perquè ningú sabrà ni que hi havien hagut fàbriques. Aquest tros de pel·lícula està feta el dia 23 de gener de 1967. La fàbrica on jo treballo, i al costat hi ha la que treballa la meva dona. Premià era un poble molt industrial, ja hi portem 35 minuts només al bloc d'indústria, en queden un fotim de més, vull dir que podem imaginar que, bueno, en fi, és igual, deixem-ho córrer. No sabrem el poble que estem vivint, la història del poble. I aquesta va ser la idea a l'hora de filmar Can Manent. Aquests documents filmats amb materials amb 16 mil·límetres, amb 9,5, amb 8 i super 8 més cap aquí, també són uns documents importantíssims i no exempts també de pèrdua. Em van trucar i em van dir: Miquel, diu, l'autocar que ha portat els avis a Graus s'ha estrellat i no sé quants morts hi ha. Automàticament, jo aquell document el vaig voler filmar. Ara és l'hora de la veritat. Carrer de la plaça. Carrer de la plaça. Aquí quan va caure un autocar tot amb gent d'aquí. De què? D'aquí Premià, que venien de Graus. Sí. Qui ho va fer, això? Jo. Tu tenies una màquina de filmar. Me la van deixar. Ah. Mira-ho, el Pujol. Mira això, va. Mira, noi. Mira, el Pujol. Mira, en Rovira.
vostra nomina també, Miquel. Molins. Molins. En Pinyola. Pinyol. En l'Albert Joan. És important aquesta pel·lícula, eh? Josep Ferran. Josep Bueno. Està molt ben fet això, eh? Vol dir? I tant. Ara ja s'ha acabat. I pues, entre el Mario i jo pues, vam poder fer aquest petit reportatge, que és el que després de 28 anys que ha estat tancat en una caixa, ara surt a la llum del dia. Això és l'únic que ara dius, ostres, tants anys, i com és que no s'ha fet? No s'ha fet pues, perquè mira, perquè les circumstàncies ho porten d'aquesta manera. També s'ha de donar gràcies a la meva dona, l'Anna, que ella va ser la que va insistir ara que em posés en contacte amb en Víctor. Perquè si no hagués sigut per ell, igual hagués estat 30 anys més dormint en aquest documental. Acabada la guerra, es va organitzar una associació d'antics alumnes. Antics alumnes dels Hermanos de la Doctrina Cristiana, diguéssim. Oi? I van fer una festa que va ser bastant sonada i molt, molt ben organitzada. I que hi ha aquella pel·lícula. El Ramon Alcalà, que era aficionat, va fer venir, perquè si us hi fixeu en aquella pel·lícula hi ha dues màquines, i va fer venir un amic seu de Barcelona, i entre tots dos van fer aquella pel·lícula que per mi té molt de valor, perquè té un valor històric de Premià. I bueno, aleshores aquesta pel·lícula anava de mal borràs i jo la vaig arreplegar. Si et va parlar dels colors de les llaves, et deus tenir el negre dels negatius, el verd de les copies d'estàndard i el vermell dels nitrats. La meva recomanació és que una persona que tingui una pel·lícula de nitrat a casa seva, és a dir, anterior a l'any 54, de 35 mil·límetres, que es posi en contacte amb la Filmoteca de Catalunya, amb qualsevol entitat, que li aconsellaran la millor manera de, fins i tot li viniran a recollir, perquè és perillós transportar-los. L'avió està totalment prohibit, per exemple, transportar materials d'aquest, però tampoc és convenient transportar-los amb el cotxe, li vindran a recollir, li donaran un document conforme a vostè o la persona que deposita aquest material i li lliuraran, en tot cas, una vegada produïda la restauració, si aquesta encara si és a temps, una còpia amb un material, o DVD, o VHS, que ara s'acostuma ja a fer DVD, perquè aquella persona gaudeixi d'aquelles imatges que té amb aquestes amades. El primer arxiu audiovisual de Premià de Mar ja es pot consultar per internet. Els dos premianencs que van iniciar fa mesos la recerca de filmacions antigues han creat l'espai web lamiradadelspremianencs.com, on ja s'hi troben alguns documents de vídeo. Víctor Saràbia i Míriam Soms esperen tenir al carrer per Sant Jordi un documental propi sobre els premianencs. Una cosa que hem fet per fer la gran crida, perquè la gent doncs, conegués el projecte i pogués veure una miqueta què és el que estem fent, doncs és una pàgina web. Una pàgina web on qualsevol persona hi pot entrar, pot veure i descarregar-se petits fragments de pel·lícules que ja tenim a l'arxiu. Tots, segur que tots podem fer alguna cosa per salvar el patrimoni cinematogràfic. Cadascú pot conèixer a la persona, un distribuïdor de cine, a un cineasta amateur, a una persona que ha anat a ocupar un pis i s'ha trobat pel·lícules. Per tant, animaria tothom a que reconstruïm la nostra història, de que perseguim, si se'm permet aquesta paraula, una mica a la gent que sabem que pot tenir imatges i que els convencem de que la història nostra, de la gent del dia a dia, o ens la fem i ens la reconstruïm nosaltres o no ens la farà ningú, perquè la història oficial sempre ha filmat els grans esdeveniments i les grans personalitats, però la història dels nostres pobles i les nostres ciutats les hem filmat nosaltres. Animar la gent a que faci aquests tipus de projectes, no? Ajudar que no es perdin aquestes pel·lícules que tenen un gran valor. No, realment us felicito, però molt sincerament, perquè la proximitat és el que dona de vegades autenticitat a les coses. I nosaltres, a la Filmoteca, tot i que no tenim una política oberta de difusió, però penso que aquesta tasca de recollir les informacions o les experiències de les persones que teniu a prop en relació al cinema o a la memòria fílmica és un treball que engresca molt a voler veure més.
I el que voler veure més crec que és bàsic per poder recuperar més. I llavors doncs, penso que tant de bo hi haguessin altra gent que us seguís i fes aquest tipus de feina, perquè són claus per entendre, a més, tot el territori. Heu fet una pàgina web, heu fet un arxiu, suposo que aquest arxiu doncs, també ajuda molt a recuperar la memòria històrica del poble, no? Sí, nosaltres quan vam començar a crear l'arxiu, a buscar pel·lícules, també vam començar a buscar persones per fer entrevistes. Bueno, això ja va, eh? Sí, ja va. El llum verd, plin! El llum vermell. Tothom parla de la memòria històrica, però sembla que només estic vinculada a la Guerra Civil. La memòria històrica és tota la història que ha anat passant per un lloc. Jo recordo una conferència d'en Pierre Vilar fa molts anys que ens parlava de la microhistòria. Ens explica des del petit detall del nostre dia a dia, del que es pot considerar local, però que com aquest local en les noves corrents de la microhistòria arriben a lo genèric, a lo general. I llavors és bàsic saber com nosaltres érem, però a més com aquesta mirada ens explica com érem, no només el contingut com el reflex. Aquest projecte és un projecte que neix sense ànim de lucre, de fet, tot el que és crear un arxiu i qualsevol persona que hagi fet un mínim de recerca, sigui del que sigui, doncs sap que és un procés molt lent i que no està pagat, diguéssim. I això era, bueno, era una cosa que ja portava temps doncs, donant-li voltes i finalment doncs, vam tirar-nos a la piscina. No? Aleshores, el que és el documental és el que ens permetrà, en certa manera, doncs, recuperar els calés que hi hem deixat. Pensem que una de les propostes o bueno, una manera d'actuar doncs, que hem tingut és recollir pel·lícula, per exemple, en aquest cas Super 8, i passar-la a DVD de manera gratuïta. Això era doncs, una manera d'engrescar la gent doncs, que ens la passés, no? Perquè molta gent doncs, mostrava un cert recel a deixar-la a uns desconeguts, no? Moltes vegades. Bé, jo crec que per definir el projecte crec que ens hem de fer tres preguntes, que seria què, per què i com. El què va sorgir quan doncs, en Víctor i la Míriam es van presentar a la regidoria, em van proposar doncs una idea d'aquestes d'il·luminats, de vindre a recollir tot un seguit de films que corrien pel poble, que sabien, havien detectat alguns de molts antics, i abans de que es perdessin, doncs poder-los recuperar. Crec que la idea era ambiciosa, però crec que alhora la il·lusió que portaven doncs, aquests dos personatges, crec que ja quedaran com a personatges dintre la nostra història, crec que ens va motivar a nosaltres mateixos per tal de fer-los cas i acompanyar-los amb el projecte. També és important explicar el com. Sempre hem volgut tindre una relació estreta amb les entitats i crec que la mirada dels premianencs és un producte coordinat per dues persones, però fet per l'abast de tots aquells que hi han posat el seu granet de sorra, sigui en pel·lícules, sigui amb la seva veu i sigui amb la part més important, que és amb la seva memòria. Per què vam apostar per aquest producte? Doncs senzillament perquè recull el que és la història de Premià. I crec que aquest producte no solament ens dona història, ens dona passat, ens dona present per entendre què ha estat Premià i crec que ens dona la visió per un possible futur. I crec que tot això ho pot englobar aquest projecte, un projecte potent, un projecte cultural, que crec que es mereix un reconeixement realment bo, la mirada dels premianencs. Són les 7:15 del matí i anem cap a la plaça de l'Ajuntament de la Paradeta i vindrà molts documentats. És el primer dia. Entrem amb els premianencs. Segona part. El recull d'imatges que em sembla que fins ara, que jo sàpiga, que no s'havia fet mai tan rigorós també el fet de tenir imatges de coses del passat local, del passat de Premià, i reunir tot això i combinar-ho tal com s'ha combinat
amb tres DVDs, que no és poca cosa. És còpia en ceràmica d'un dibuix del Ramon Alcalà, una persona dels històrics també de Premià, molt coneguda per tots nosaltres. Això ve a ser d'una manera gràfica, podríem dir, el que ha sigut la història Premià de la manera que ha anat creixent. Tenim el cantó de Llevant, podreu observar el Col·legi de la Salle, que representa pues, l'ensenyament, tanta i tanta gent que ha passat del nostre poble en aquestes escoles. Després tenim el tren representa el progrés. A partir de l'avinguda del tren va progressar no solament Premià, sinó tota la comarca. Tenim a continuació al fons del campanar, que és la religió. Tenim a Can Manent, que és cultura. Actualment hi ha el Museu de Cultura, va ser la primera casa d'apostes que hi va haver, i és l'època més antiga de la història de Premià. També tenim l'edifici que era els catalans, que havia sigut el centre catalanista, actualment hi ha la Caixa de Pensions, i després al fons hi ha l'Alió, que representa la indústria. Indústria que l'Alió va crear escola Premià a nivell d'estampació del tèxtil, o sigui, veu finalment al davant, a primera línia, hi ha les barques, que representen els pescadors, que d'aquí es va formar el poble Premià, un nucli, una agrupació de pescadors, van crear la necessitat de formar el poble Premià. Em sembla que és molt amè, però a més que arriba molt a la gent, perquè surten els personatges, per com s'intercanvien la informació amb la participació directa amb el que estàs entrevistant. També m'agrada molt el tema dels blogs, que es tracten de manera transversal. Estem acostumats a fer coses molt monolítiques i això trenca una miqueta, vull dir que és una novetat. Doncs estarà dividit per blocs temàtics, el documental, parlarem des del mar, la indústria, el comerç, la festa major. Cavallitos, d'en Pepet de les Oques, no sé si tu n'has sentit anomenar. Pepet de les Oques. Pepet de les Oques. En Pepet de les Oques. En Pepet de les Oques. Situats al xamfrà de la plaça Nova, davant de les monges. I tot plegat per mi dona una imatge general realment de la història més pròxima de Premià. A l'hora d'editar-ho aneu al tanto perquè segur que hi haurà gent que un cop que ho vegi publicat, doncs us crida l'atenció, us dirà que perquè no els heu entrevistat amb ells, que ells tenien material. Llavors apareixerà moltíssima gent que us oferirà moltes coses. I entre ells l'amistat de més d'una vegada, perquè com no heu comptat amb mi, que jo sóc una persona important al poble i aquestes coses. I crec que molta gent que diuen, oh, és que no m'agrada, o que voldria que fos així, o volia fer... agafa la càmera i vés a filmar, a veure, i mulla't. I posa un part de capital teu i fes una mica... Clar, és molt bonic dir jo faria. A mi em sembla que el projecte de la mirada dels premianencs és una labor extraordinàriament valuosa des de molts punts de vista. Jo he associat des del principi de conèixer aquest projecte i de conèixer la vostra feina, ho he associat molt a un corrent teòric de la comunicació social, sobre el qual vaig aprendre algunes coses quan estudiava la carrera, que el que intentava, com heu fet vosaltres, era localitzar justament doncs, el pas del temps, posar diguem, sota la lupa la història d'un indret, en aquest cas Premià de Mar, no a través dels grans esdeveniments polítics, culturals, etcètera, etcètera, sinó a través de la vida quotidiana, a través d'aquests pessics de vida més domèstica, de la cosa més humil, en el sentit més positiu de la paraula, i extreure d'aquí, justament d'aquests documents i d'aquests pessics de vida, extreure justament les essències d'un, en aquest cas, d'un municipi. I sempre he cregut molt en aquesta aproximació a la història d'un país o d'una ciutat. I en aquest sentit, doncs, he d'aplaudir necessàriament la feina que s'ha fet i confiar que, efectivament, finalment aquest treball es converteixi en un patrimoni fonamental de l'estudi històric del nostre municipi. Sí.
experiència molt guapa, eh? La recuperació del patrimoni és una cosa que és no només útil, sinó que considero que és essencial a la societat en la qual estem vivint. Vull dir, el patrimoni ens ajuda a saber d'on venim, qui som i fins i tot què som, de vegades, no? I en el cas de, per exemple, el patrimoni documental, el patrimoni fílmic, no és tan habitual. A més, és un tipus de suport documental que és molt més feble que no pas el paper, que és el que normalment pensem quan pensem en patrimoni documental, diguem, pensem en paper, sobretot, no? Hi ha molts altres suports, però vull dir, especialment el patrimoni fílmic, clar, bueno, ja ho sabeu vosaltres, vull dir, més enllà de 100-150 anys, és molt difícil que es puguin arribar a conservar, no? S'han recuperat, si no ho tinc mal entès, un centenar de pel·lícules que fan referència estrictament a Premià, vull dir que penso que és, bueno, una feina magnífica. Bé, jo penso que el primer que sobta de la mirada dels premianencs és que vivim en uns temps en els quals els mitjans de comunicació són més forts que mai i en lloc de dedicar-se a la història local i a salvar la memòria, doncs es dediquen a parlar d'assassinats, de violacions, de maltractaments, de guerres i totes les misèries de la terra que vulguem. I quan no fan això, doncs fan Operació Triunfo i tota la banalitat i frivolitat possible elevat al grau màxim, no? Llavors, haurien de dedicar-se precisament a salvar la història i moltes d'aquestes coses no les fan, i vosaltres les heu fet des de la mirada dels premianencs. Per tant, per mi, aquesta és la gran premissa, és a dir, que algú, de cop i volta, decideixi mirar el nostre passat, però també, d'alguna manera, el nostre present, per deixar-ho com a testimoni, doncs, per a generacions futures, no? Aquesta, per mi, seria la gran virtut de la mirada dels premianencs. Per tant, crec que és un projecte únic, que segurament donarà moltes llavors de cara al futur, per tant, no s'acaba aquí, i que crec que, tot i que hagi fet aquest tercer DVD, que tanca el cicle, el projecte en si no es tanca i continuarà fructificant molt de temps més. Estic fent una altra cosa, a veure si la puc fer. Els malnoms de la gent del poble. Ja tinc tot això, ja. A veure, ens en dius algun? Sí, home. Quimet, el Sabater, el Sant, i el Mitja Pela. Hi ha molta gent d'aquests, ara em vinguin amb el... No, ja se'ls llegeixo, que hi ha gent que no els agrada, eh? Se'ls hi diguin. Per això no... S'ha de veure tant, tu no els posis gaire, tu. Digues que en sé, però que no ho diguis. Ho censurarem, això, hosti. Sí, no, que n'hi ha alguns que no... Després de veure aquests DVDs de la mirada dels premianencs, la veritat és que uns han portat unes quantes sorpreses força agradables, força interessants, també, moltes d'elles ens hem assabentat de coses que segurament doncs, n'havíem sentit a parlar, però que no les havíem tingut en presència testimonial moltes vegades, en presència fins i tot d'imatges recollides per els propis protagonistes, aquesta recull que heu fet d'imatges per part dels propis premianencs, dels seus arxius particulars, penso que és una idea formidable, que ens permet d'alguna forma doncs, també recuperar un Premià de Mar que segurament teníem molt amagat en la nostra memòria, els que ja comencem a tenir una certa edat, però que havia quedat doncs, això molt enrere i la forma de trobar-ho ara mateix amb aquests DVDs i a més il·lustrant-nos documentals sobre fets importants d'aquesta de la vida de Premià de Mar de la nostra ciutat al llarg de la nostra història més recent, podríem dir al llarg del segle XX. Penso que ha estat un gran encert, un treball, entenc que ha estat titànic per a vosaltres com a productora, ha estat molt dur, molt complex, però francament ha valgut molt i molt la pena i penso que Premià de Mar us ha d'estar molt agraïts directament per aquesta tasca que heu fet. Aquest documental es presentarà per Sant Jordi. Efectivament. I es farà algun, no sé, algun acte especial? Ho teniu previst i això? Sí, la idea és quan acabem aquest primer documental és fer-ne un passi, abans de Sant Jordi, pels col·laboradors, no? Ens agradaria doncs, que vinguessin, o els primers que ho veiessin fossin precisament la gent que o bé ha col·laborat en pel·lícules o bé doncs, ha estat entrevistada. I per mi ha tingut aquest valor, i de tant en tant me'l miro encara, de reconèixer-me amb la major part d'imatges i de personatges que surten. Sense mala intenció, potser el capítol que m'agrada més és el que surto jo, el que surto d'una manera relativament assídua, no? El capítol de les revistes i dels llibres. El Premià Informa, revista ja de qualitat, amb tota aquesta colla que avui dia està a la televisió. Quan va sortir el Premià Informa,
jo hi col·laborava de manera regular. La revista Pensament. Aquesta és una revista raríssima del 79, filosòfica. En van fer dues, tres o quatre. Una revista filosòfica, però ja sembla que no pugui ser. I els tinc, els tinc. Però no és l'únic. Inclús un capítol que m'ha recordat a mi mateix de quan era petit. Aquí hi ha una estampa que parla d'això. Que és tot el capítol de l'església, de la pujada de les campanes. Clar, jo recordo de petit haver vist algun dia a l'hora del migdia de com estaven pujant la campana que dona mar. I clar, llavors veure el reportatge i sentir-ne parlar, doncs em va fer gràcia. De fons, és això, és recollir aquesta microhistòria, aquests detalls íntims, aquests espais de societat, fragments de societat, que difícilment alguns ja ni els recorden, altres no els volen recordar, i altres no els han viscut i per ells és ciència-ficció. Realment és un projecte molt local, no? Vull dir que l'interès sobretot és local. El que passa que també ens interessa treure una miqueta fora, com per exemple a Mataró, poblacions del voltant, per incentivar doncs, que gent que estigui fora, que tingui gravacions de Premià, que és possible a estiuejants, a persones doncs, que hagin tingut gravacions, que ens cedeixin aquestes gravacions, que col·laborin en el projecte. De tota manera, aquestes imatges dipositades amb la filmoteca, amb els documents pertinentment signats, mai se'n podria fer un mal ús, ni cap tipus d'ús, si el propietari no ho autoritza. Em sembla que un exemple magnífic amb el valor que ha tingut retrobar imatges a Premià el teniu amb el vídeo o la producció que s'ha fet, la mirada dels premiarencs. Tothom ha recuperat una part d'història. Qui no ha gaudit mirant com era aquesta vila temps enrere, com era la seva gent, com es divertia. Per tant, fem-ho per tots. Dels seus ulls una mirada que encengueren el meu cor, una flama per a mi ignorada que en diuen un